Un cop més, farem una mica d'exercici amb els peques de la casa. Avui els agafarem els agafem per sota les axil·les, els aixequem i ens els col·loquem sobre els ombros. Els agafem els bracets i des d'aquí col·loquem una bona postura, peus paral·lels, genolls i cames fortes, columna llarga. I anem a fer 30 dies acompanyant la respiració. Inhalo a dalt i quan exhali, baixo i pujo amb la mateixa exhalació. Són, inhalo, i inhalo, i exhalo, inhalo a dalt amb la columna ben llarga, i exhalo, omplo, i buido, columna llarga, inhalo, i exhalo, inhalo, deixo anar l'aire, baixo culet a poc a poc i pujo amunt i començo i baixo culet a poc a poc i pujo amunt, mantinc l'abdomen fort com si pugessis la cremallera del pantaló amunt. Inhalo i una última. Des d'aquí ara farem una mica més ràpid. Jo amb una exhalació faig dues sentadilles. En funció de com sigui la teva respiració en podràs fer més o menys. Inhalo aquí i omplo. I un, i dos. I torno. Un, i dos. Mantinc bracets ben agafats aquí, mantinc la columna llarga, l'abdomen fort. I un, dos. Fem dues més. Inhalo, última respiració. I des d'aquí anem a fer ara amb les cames. Tirem una mica tan darrere, inhalo i quan exhali avanço un peu i el genoll contrari com si volgués tocar el terra i ja m'empenyo darrere. Inhalo i exhalo, avanço un peu, genoll com si volgués tocar el terra i ja m'empenyo darrere. Anem canviant de cama, primer una i després l'altra. Inhalo i omplo i avanço i em tiro endarrere, columna llarga i baixo i m'empento endarrere. Fem tres més per cada cama. Baixo i endarrere, baixo i endarrere, dues, baixo i endarrere i baixes i endarrere i última, baixo, m'empenyo enrere i baixo i m'empenyo endarrere. Llavors, des d'aquí ara el que farem serà que tirarem el peu endarrere com si volguessis tocar amb el genoll a baix i quan pugis com si fessis una patada endavant i ja vaig endarrere i pujo, patada endavant i ja vaig endarrere i pujo, patada endavant, endarrere, pujo, patada endavant i última, endarrere i pujo, patada endavant. Canviem de cama, fem l'exercici ara amb la cama esquerra. Endarrere i pujo patada endavant. Endarrere, pujo patada endavant. I patada endavant. Patada endavant. Fem una última. Patada endavant. Recolzo els dos peus. Baixem els peques de l'esquena. Els col·loquem davant nostre. Allà. Els agafem amb bracets i per acabar fem un exercici més de braços, amunt, i pit, i a baix, que ja el vam fer el primer dia, amunt, pit, i a baix, i amunt, pit, i a baix, fem una última, amunt,